arribem al moment decisiu de la temporada. I ensenyar-vos pel·lis a tots plegats està clar que no funciona. Home, mister, és... Calleu! M'he adonat que no esteu assumint la responsabilitat individual que us pertoca. El futbol és lluitar un contra un. No et preguntis què pot fer l'equip per tu. Pregunta't què pots fer tu per l'equip. Té raó. La diferència entre guanyar i perdre està en cada xut, en cada passada, en cada fora de banda. Tots i cadascun de vosaltres podeu aconseguir la glòria. Valeti era dolentíssim, però ens va donar una Champions! Sí! Per això, a partir d'ara la clau és pel·lis personalitzades. Abans de cada partit heu de mirar una pel·li i fer-me una crítica, d'acord? Mira, Iniesta, per tu tinc Blanco Perfecto. Pero, mister, si a la vi en el cine de Fuentealbilla la echaban junto a este niño, es un demonio 3. Molt bé, doncs la tornes a veure, maco. Vinga, cap allà. Chigri, per tu tinc... A veure, què vols? Tinc Wolf o l'Hombre Lobo? Doncs té Chigri. I qui no me les torni rebobinades, multa. Pero, mister, si es en DVD. Prou! Té, Puyi, aquesta per tu. I a mi per què em dones 2001 una edició en l'espacio? Doncs perquè te la miris i m'expliquis al final, perquè jo no l'he acabat d'entendre mai. Pues es muy fácil, mister. Esta película plantea la teoría que la evolución del ser humano está causada por los extraterrestres y por el monolito. La verdad es que sí. Però què dius, home? El monolito funciona com una metàfora sobre el raciocini de l'ésser humà. Calla, Xigri, sí que estem parlant, collons. Chigri! No! Què? Tranqui, Puy, que solo es una metáfora del Chigri que nos dice que como nos durmamos, este año no ganamos nada.